Estem ací al Centre Manuel González Martí de Benifarat, enmig de l'Horta. Este any este centre complix 50 anys i avui acull la trobada d'escoles en valencià. Diuen les males llengües que posar en marxa una cuina basada en la proximitat, la temporada i l'ecològic és més difícil del que sembla. Que si les famílies no volen tanta verdura perquè després els xiquets no mengen, que si un pulgó en l'encissam i es munta un carafal. Però avui estem ací per a demostrar que això sí que és possible. I a més, és molt bon moment per a parlar d'este tema perquè està a punt d'eixir del forn el nou decret de menjador sostenible. I anem a preguntar als protagonistes d'esta escola com ho han fet. Fem una comissió de menjador que està formada per famílies i també per mestres i tractem d'escollir una empresa que treballi els productes locals de temporalitat i saludable. Diàriament venen a l'escola frescos i sobretot que l'alumnat entenga que és molt important i és molt saludable el dinar de cada dia. Tots els canvis costen i s'ha de convencer un poquet a la gent i vam aconseguir que isquera el Consell el canvi d'empresa. A las familias hacemos cursos junto con la empresa de comedor, hacemos charlas, presentan el producto que es de proximidad, vienen los productores. L'escola està situada en l'Horta Nord. Els productors d'ací de proximitat podien viure gràcies a les escoles perquè són molts menús i podríem moure l'economia i l'agricultura local.